Bé, en primer lloc ens presentem. Nosaltres som una cooperativa d'arquitectes que es diu Celobert. Som una cooperativa d'un equip multidisciplinar que incorpora l'arquitectura i l'enginyeria i bàsicament tenim el nostre focus d'activitat posat en el que és l'edificació ecològica, en el sentit més ampli de la paraula, ecològica i saludable. Perdona, Diego, la pantalla ara es veu bé, ja. Ja està, perdona. Sí, doncs estava dient que a Celobert bàsicament ens dediquem a dos àmbits. Un és el de l'edificació ecològica i saludable, on el plantejament de base és la lluita contra el canvi climàtic a través de les intervencions que fem en el patrimoni construït, sigui rehabilitació, sigui obra nova, i l'altre és l'àmbit de les polítiques d'habitatge i de la lluita pel dret a l'habitatge, i ens dediquem a assessorar ens públics normalment per ajudar-los a fer més efectiu el dret a l'habitatge. Llavors, el projecte... Nosaltres som una cooperativa sense ànim de lucre, una cooperativa de treball sense ànim de lucre, i diguéssim que com a cooperativa que som empatitzem especialment en el projecte que us presentarem avui, que és una cooperativa d'habitatges en cessió d'ús, de les quals n'hi ha molt poques en el territori encara, i entenem que tot el treball que fem, la vocació que té és de transformació social en primera i en última instància, diguéssim. Llavors, en aquest sentit, el projecte que veureu s'emmarca dins d'un projecte cooperatiu d'habitatge, del qual ara us faré 5 cèntims molt ràpidament, perquè entenc que també és rellevant el que té a veure amb l'estructura que ha fet possible la construcció d'aquest edifici. Bé, la sessió d'avui, per una banda, com us dèiem, parlarem de l'arquitectura de l'edifici, que la faig jo soc arquitecte i soc una de les persones de l'equip de Celobert que ha participat en tot el que és la fase de concepció de l'edifici, des del concurs fins a la direcció d'obra que estem portant actualment. Parlarem de la concepció arquitectònica i parlarem breument del compromís de mínima petjada ecològica. Veureu que és un edifici, parlarem breument dels materials que s'estan emprant i en particular del de la fusta, que serà com l'introductori per la segona part de la xerrada, que consisteix en el disseny de l'estructura de fusta d'aquest edifici i que correrà a càrrec de Jorge Blasco, que també tenim aquí en línia. L'objectiu de la presentació, com us deia, és facilitar la comprensió de l'estructura i els elements clau que han format part del disseny i al mateix temps facilitar que la visita del proper dissabte, pels que hi pugueu anar, la informació ja la tingueu abans. Per altra banda, les persones que esteu en llista d'espera per aquesta visita i que no us heu pogut inscriure perquè es van omplir les places molt ràpidament, sapigueu que us podeu preinscriure per les següents que organitzarem. I en aquest sentit, avui també tenim aquí davant el David Fernández, que és l'enginyer de Celobert i que serà qui estarà al càrrec de la propera formació que farem, que és el dia 6 de març, el Dia Mundial de l'Eficiència Energètica, on parlarem específicament sobre l'eficiència energètica d'aquest edifici i també de les instal·lacions, del sistema d'instal·lacions que s'hi col·locaran, i també anirà acompanyada de la conseqüent visita d'obra el 6 de març, guiada per les persones que es puguin inscriure. Per tant, les que realment tingueu interès a veure l'edifici, us recomanem que us preinscriviu perquè té molta atracció per la singularitat de l'edifici i és difícil que puguem atendre totes les demandes. Per tant, ara és un bon moment. Dit això, començo a parlar del que és l'arquitectura de l'edifici. Parlaré de dues coses, bàsicament. Crec que aquest edifici té, per una banda, un tema molt interessant des del punt de vista urbanístic i un altre tema també molt rellevant des del punt de vista de la lògica de l'edifici, que no és un edifici d'habitatges convencional, sinó que és un edifici de cohabitatge. És un edifici on la casa no és el pis, sinó que la casa és tot l'edifici i, en tot cas, aquesta casa, que és tot l'edifici, té uns espais d'ús privatiu i uns espais d'ús comunitari. I el que és l'espai privatiu és el que tècnicament ha de complir les condicions d'habitatge segons el que és el decret d'habitabilitat i el codi tècnic i de més, però
la concepció i la voluntat de les persones que aniran a viure en aquest edifici és que casa seva sigui tot l'edifici. Llavors, abans d'entrar en aquests dos aspectes, crec que és rellevant que expliquem una mica què vol dir una cooperativa d'habitatges en cessió d'ús perquè sense això és difícil entendre la lògica del cohabitatge. Estem davant d'un edifici que es construeix sobre sòl públic, un sòl que va ser adjudicat a la cooperativa Sostre Cívic, que és una cooperativa d'habitatges en cessió d'ús, que ara us diré el que és, en el marc d'un concurs d'arquitectura i de projecte social que es va llançar l'any 2016. Va adjudicar el 2017 i en aquests moments l'obra està en construcció. En què consisteix una cooperativa d'habitatges en cessió d'ús? Doncs consisteix en una cooperativa d'habitatges on la propietat de l'edifici rau en el conjunt de la cooperativa, no en la particularitat dels socis que la conformen, i cadascun dels socis fa una aportació inicial equivalent a un 20% del cost de l'edifici del solar, en aquest cas només de l'edifici perquè el solar està cedit per l'Ajuntament, i una quota mensual equiparable a un lloguer que tendeix a la baixa. Aquesta cessió de sòl de l'Ajuntament a la cooperativa Sostre Cívic té una durada de 75 anys prorrogable i quan acabi aquesta cessió es retornarà l'edifici a l'Ajuntament perquè el solar és seu i l'edifici serà seu. Llavors, aquí és un sòl d'HPO i, per tant, l'habitatge que s'ha de construir és un habitatge d'HPO, de protecció oficial, i en aquest marc totes les persones que hi accedeixin han de complir les condicions d'HPO. Dic tot això perquè hem d'entendre que aquesta eina, aquest sistema de cooperativa d'habitatge en cessió d'ús és una eina que és una passa endavant respecte al cooperativisme tradicional en el sentit que el cooperativisme tradicional construïa habitatges que després es feia divisió horitzontal i passaven després al lliure mercat, en la seva majoria, i en aquest cas estem construint un edifici que, per iniciativa privada, però que romandrà sempre en mans de la cooperativa i sota la titularitat de l'Ajuntament com a titular del sòl i sense que pugui estar sotmès al seu preu a les oscil·lacions de mercat. Per tant, és una eina que contribueix a fer més efectiu el dret a l'habitatge. Llavors, les persones que hi estan vivint, que hi aniran a viure, han format part de tot el procés de concepció de l'edifici des de l'inici fins al final. Evidentment, no estaven les 32 unitats de convivència, perquè hi ha 32 espais privatius, no estan totes des del primer moment, però sí que hi ha hagut des d'un nucli inicial fins al final, en aquests moments que l'obra ja està en curs, des de l'inici de l'obra ja hi ha les 32 unitats de convivència identificades i han participat de tot el procés de concepció de l'edifici i de totes les decisions claus que hi ha hagut pel mig. El Jorge després, quan parli de l'estructura, també parlarà dels canvis que hi ha hagut molt substancials a l'edifici des de la fase de concurs fins al que s'ha construït finalment, i aquestes decisions han estat decisions que s'han pres amb la gent. Dic això perquè em sembla que és un tema important a entendre, que forma part és la base per entendre el que ve després. Passo, doncs, a parlar de l'encaix urbanístic abans de parlar de la particularitat arquitectònica. L'edifici se situa en aquest punt de color taronjós que veieu aquí, al mig del triangle que configura la parada de metro de Roquetes, l'Ateneu de Nou Barris, que és aquest edifici allargat que tenim aquí, i el Mercat de Montserrat, que és aquest edifici una mica més gros que tenim aquí. Està en el punt mig d'aquest triangle i té façana aquí a la dreta, a est, a la plaça de les Dones, i fa cantonada amb el carrer Pla de Cirerers, que és aquest carrer que baixa per aquí. Si veiem la imatge de la dreta, veiem un fum de tot això i es veu clarament que l'edifici fa com de ròtula entre aquests dos teixits urbanístics. El teixit de l'esquerra, que és un teixit d'habitatge més aviat de tipus autoconstruït o autopromogut, de planta baixa més 2 i de crugies de 5 o 6 metres d'amplada, i amb un carrer en pendent i amb un teixit urbà propi de les Roquetes dels anys 60-70, i, en canvi, el que ens trobem a la dreta, a la banda est, són tot edificis d'un tamany molt major, de planta baixa més 5, i que responen a una lògica més de polígon o més d'edifici contemporani.
Llavors, el nostre edifici se situa just en aquest espai de ròtula. A l'esquerra li queda aquest teixit, el teixit típic de roquetes, i a la dreta aquest teixit més nou. Llavors, també apareix la plaça de les Dones, que és aquest espai així triangular que queda aquí, i en un context de forta pendent de Collserola, que tenim aquí dalt. Aquí a la part de dalt tenim la Torre del Baró, i tot això és una pendent forta que baixa cap aquí baix, que aquestes són les rondes. Això són les rondes i aquesta és la Via Júlia, que obre cap a Torre Baró, pròpiament, al barri de Torre Baró. Llavors, l'edifici, una de les decisions importants va ser que volíem que es mantingués l'skyline del carrer Pla de Cirerers, que és aquest gra que veiem aquí a l'esquerra, i que l'edifici no fes mitgera, perquè aquí ens permetien fer fins a planta baixa més 5 en aquesta banda i planta baixa més 7 a la banda de darrere del solar, i per tant vam decidir d'enretirar-nos en aquest punt, generar aquest esgraonat i un tall horitzontal que reforcés la lògica de mantenir l'skyline de baixa més 2 fins a la plaça de les Dones i que donéssim façana en comptes de mitgera a partir de planta baixa més 2 en amunt. I per això ens en retirem uns 3 metres d'aquesta mitgera per poder donar-hi façana. Això és una de les decisions urbanístiques més importants que des d'un punt de vista de concurs van ser més rellevants. Aquí veiem un fotomuntatge del que serà l'edifici acabat amb aquestes edificacions existents actualment i aquest tall diferenciat que es produeix en aquest edifici i que podreu percebre els que aneu a la visita perquè en aquests moments estem a planta quarta i per tant tot això ja es veurà. Al fons veiem aquest edifici de planta baixa més 4 d'una altra envergadura i per tant aquí es pot una mica amb aquesta imatge, així una mica grotesca, s'expressa una mica aquest diàleg entre un teixit i l'altre. Aquesta és la planta de l'edifici, de planta primera i segona, i com us deia, a planta primera i segona fem mitgera en aquest edifici, aquí tenim el carrer Pla de Cirerers i aquest és mitgera amb l'edifici Pla de Cirerers i aquí tenim una altra mitgera que és amb un futur edifici que serà equivalent al que estem fent nosaltres. I aquí tenim un interior d'illa. Llavors l'edifici situa tot el nucli d'accessos, sobretot els ascensors units en aquest interior d'illa i va pujant al llarg de les plantes, ara veurem alguna imatge més endavant, i els diferents habitatges, que en planta primera i segona n'hi ha 6, s'organitzen a mode com de vano al voltant d'aquest centre, d'aquest espai de circulació. Aquesta taca que veieu de color rosa o de color taronja és el que diem el carrer replà. No és un replà convencional, sinó que vol ser un carrer, cadascun d'aquests carrers en cadascuna de les plantes té una geometria diferent, està pavimentat amb panot de carrer i té una lògica d'esdevenir un espai d'ús per les diferents unitats de convivència que visquin en aquella planta. D'ús per estar, i una mica ens rematem a la imatge de la iaia de poble que a la tarda treu la cadira fora al carrer i té una conversa amb les veïnes o els nens que surten a jugar, etc. Doncs aquest espai és un espai d'eixamplament dels habitatges, de l'espai privatiu dels habitatges, i on també s'allotgen els estenedors i les rentadores, que n'hi ha una per cadascuna de les plantes. Llavors, aquest vano que s'obre, s'obre cap a façana est, que és aquesta façana que veiem ara a la part inferior de la pantalla, i cap a sud, que seria a la banda esquerra de la pantalla. Per tant, l'orientació dels habitatges és est i sud, principalment, i per la banda darrere hi ha il·luminació per l'oest i tots els habitatges tenen ventilació creuada a través d'aquest carrer replà. Quan arribem a la planta quarta i cinquena desapareix aquesta crugia, aquest últim habitatge que teníem aquí i l'edifici queda com aquest prisma independent que s'aixeca per sobre d'aquest sòcol de planta baixa més 2 fent façana cap al Pla de Cirerers. Aquesta no és precisament la planta. El que he fet és una imatge que esborra aquest sisè habitatge que veiem aquí, l'esborra amb aquesta lògica de seguir l'edifici amb la mateixa lògica cap amunt. Parlant una mica de l'estructura, cada habitatge està separat els uns dels altres d'aquests murs de càrrega de fusta que conformen aquests diafragmes, aquests murs de càrrega entre habitatge i habitatge i en façana, constituint aquesta caixa rígida que després el Jorge us en parlarà.
Llavors, aquí veiem un esquema on se situen els espais comunitaris de l'edifici. Aquest edifici, com us deia, doncs, l'espai privatiu i l'espai comunitari tenen la mateixa importància i tot el que veieu ara aquí en color taronjós són els espais comunitaris. Bàsicament, aquests espais se situen en planta baixa. A la planta baixa hi haurà un taller, hi haurà un espai polivalent, hi haurà una biblioteca i zona de treball, a part del que és el vestíbul d'entrada, que serà com un gran aparcament de bicicletes. S'entrarà per aquí, pel carrer Pla de Cirerers, on hi ha la porta, s'atravessa l'interior de l'edifici i se surt en aquest pati, i des d'aquí és on comença tot aquest desplegament d'escales que va pujant en les diferents plantes. Llavors, quan arribem a sobre d'aquest sòcol, sobre planta tercera, que està a planta tercera, i on es produeix aquest tall que us deien de l'Skyline, aquí comencen a aparèixer unes terrasses que s'integren amb els carrers replans i que són unes terrasses d'ús comunitari per la comunitat. O sigui, tots els espais exteriors comunitaris estan a planta tercera, a planta sisena i a planta setena, i els espais tancats estan a planta baixa, obrint-se cap al carrer, obrint-se cap a la plaça de les Dones, que queda aquí darrere, i obrint-se cap a aquest pati interior d'illa, que també té il·luminació natural. Llavors, aquesta secció una miqueta expressa aquesta voluntat de que tenim com aquests dos nivells d'espais comunitaris, els de carrer replà, que donen resposta més a escala dels habitatges, dels 5-6 habitatges que hi ha a cadascuna de les plantes, on hi ha les rentadores, com us deia, i per tant és aquest espai d'eixamplament dels habitatges, i després com en planta baixa aquest edifici s'obre cap a la plaça i es relaciona amb aquest exterior tan bonic també, com és aquesta plaça, que és una plaça de disseny de fa relativament poc i que té molta qualitat urbana. Aquesta és una imatge del render final de l'edifici. Com us deia abans, en aquests moments s'està construint el que és la planta quarta. Després queda la cinquena planta, la sisena planta i la setena planta. Aquesta planta sisena i setena es graonant en el sentit de la pendent cap a Collserola i una miqueta respectant aquesta topografia natural del terreny. En planta baixa, una altra qüestió interessant és que el pla de façana s'endarrereix en aquest punt una mica amb l'objectiu que a mesura que anem baixant pel carrer Pla de Cirerers, aquesta obertura cap a la plaça es pugui percebre i es pugui també eixamplar el carrer i evitar aquest efecte d'embut tan estret i obrir el carrer cap a aquesta plaça. Això seria una mica l'explicació de la configuració arquitectònica i pel que fa a la petjada ecològica, tot aquest edifici ha estat plantejat per tal de tenir mínima petjada ecològica tant pel que fa a la demanda d'energia com pel que fa a l'ús dels seus materials. Seré molt breu, però quan parlem de l'estratègia seguida per aconseguir mínima demanda energètica, està associada a l'estàndard Passive House. Bàsicament, hem implementat la lògica de la compacitat i de l'aïllament tèrmic. És un edifici prou compacte dins del que seria la mitjana urbana. És un edifici que té una envolupant tèrmica d'aïllament molt potent, tant a nivell d'obertures com a nivell d'elements opacs, tant per la fusta, que té una densitat molt més baixa que els materials convencionals, com per als aïllaments tèrmics per l'exterior, que més o menys tenen el mateix gruix que la fusta. Després veurem quins són aquests gruixos. Després, cadascun dels habitatges és estanc i, per tant, no hi ha infiltracions d'aire a l'interior. Aquesta estanquitat queda regulada a través d'una ventilació natural creuada, que tots els habitatges tenen aquesta possibilitat de tenir ventilació creuada entre el pati interior i la façana principal. També es disposa d'un sistema de captació solar fotovoltaica, que és el que alimenta amb més d'un 70% l'energia que necessitarà aquest edifici per poder tenir el confort necessari, tant en clima com en aigua calenta sanitària. Hi ha una lògica de control solar molt important amb la disposició d'aquests balcons i de protecció solars i també incorpora el sistema de ventilació per doble flux, que és el que permet tenir la casa hermètica i disposar d'un sistema de ventilació controlada sense pèrdua tèrmica. Ara no m'extendré en aquest sistema, és el que parlarem el 6 de març, però diguéssim que aquests són els principis d'estàndard Passive House. Aquesta casa no preveiem que tingui el segell Passive House, però diguéssim que pel que fa a la normativa que estableix el Codi Tècnic avui i el que estableix el Near Zero Emission Building, estem millorant amb
en quantitats substancials el que serien els mínims que estableix el Codi Tècnic actual pel que fa al Near Zero Emission Building. Pel que fa a l'energia primària, doncs estem millorant en pràcticament un 50% el que estableix el Codi Tècnic pel NZEP. Pel que fa a l'energia primària no renovable, ho estem millorant un 80%, com us deia, la majoria de l'energia és fotovoltaica, i pel que fa a les emissions de CO2 també en pràcticament 3/4 parts estem millorant el que serien les emissions de CO2 màximes que es podria donar a un edifici Near Zero Emission Building. Per tant, doncs estem en un edifici enormement eficient, amb una petjada ecològica molt, molt baixa, i tot això pel que fa només a la demanda energètica. Si entrem a parlar del que són els materials, diguéssim que és un edifici on s'ha fet un esforç molt important per poder ser coherents amb el que entenem que és l'estructura de fusta. O sigui, per una banda, s'ha fet una aposta radical per fer ús de material renovable i orgànic en la construcció de totes les plantes, a excepció de la planta baixa, ara ho veurem, però després hem volgut evitar tirar formigons i tirar elements humits a sobre d'aquesta fusta, que és el que acaba passant per requeriments acústics sovint. Llavors, aquí s'ha apostat per la construcció en sec, que és la construcció també que permet, en el moment de desmuntatge i de reciclabilitat de l'edifici, fer-ho, podem reutilitzar una gran part dels materials i, per tant, el que fem servir és morter de calç, és primer l'estructura de fusta, després tot l'envolvent de llana de roca. Inicialment s'havia previst que fos de fibra de fusta, però per un tema de pressupost s'ha hagut de passar a llana de roca, que no és un material idoni en aquest sentit, però és millor que el poliestirè o que el poliuretà. Aquesta llana de roca per façana anirà revestida amb un morter de calç, que com sabeu és un material d'origen natural i transpirable, i l'interior tot està resolt amb sistemes de fibra guix i amb tot el que són la massa necessària a l'edifici per arribar al condicionament acústic necessari es produeix amb elements en sec mitjançant graves i també panells de fibra guix. Ara no em puc estendre més amb això perquè és una presentació curta, però a la visita podem acabar de parlar de tot això i, en tot cas, tot això que us estic explicant està més detallat als articles de blog que tenim penjat a la nostra pàgina web. Acabo amb aquesta imatge que ara el Jorge us detallarà, que una mica expressa quins són els elements constructius que configuren l'estructura de l'edifici. Estem parlant d'un basament de formigó fins a sostre de planta baixa i a partir d'aquí tota una estructura de murs i de lloses de CLT, de fusta contralaminada, i ara el Jorge us explicarà amb més detall. També té uns elements metàl·lics que són els que configuren les escales i poca cosa més. No em vull allargar jo en aquest punt perquè és el que el Jorge explicarà. Sí que aquest apunt, pel que fa als aïllaments tèrmics, estem amb façanes exteriors entre 120 i 160 mil·límetres de fusta i 80-120 mil·límetres d'aïllament tèrmic de llana de roca i pel que fa als sostres, gruixos de 180-220 de fusta i 180-225 d'aïllament tèrmic. Aquí teniu els dos enllaços que després us podem compartir pel xat. David, si ho pots compartir pel xat, són els dos enllaços on expliquem més detalladament el que us acabo de compartir, però sí que em semblava important que tinguéssim tota aquesta visió abans de la visita del proper dissabte. I a partir d'aquí, passo la paraula al Jorge. Jorge, yo me lo he pulido en 20-25 minutos, a ver si tú consigues en 25 también presentar tu parte y podemos cerrar a las 12:15. Cuando acabemos, Jorge, yo sí que me reservaré un minuto para las personas que vayan a la visita, si se quieren quedar, para explicar un poco algunos temas de la visita del próximo sábado. Bueno, moltes gràcies a tots per la vostra atenció. No sé si hi ha alguna pregunta, alguna qüestió. En tot cas, podeu canalitzar-la a través del xat i al final les podem respondre, si us sembla bé. Jo ara deixo de compartir la meva pantalla i el Jorge compartirà la seva en aquest punt, d'acord? De acuerdo. Moltes gràcies. Pues venga. A ver, ¿dónde estás? Comparto.
pantalla. ¿Lo veis? ¿Lo veis ya todos? Sí. Vale. Bueno, pues rápidamente. Nosotros somos un estudio, estudio de arquitectura, pero sobre todo nos dedicamos al cálculo de estructuras. Ya desde el 92 que creamos el despacho Ángeles Sierra y yo, y en el 2006 creamos Estudio M103 como tal, y bueno, hoy en día quienes están colaborando son Silvia y Ferran. Aquí son algunas imágenes de las cosas que hacemos, porque no solo hacemos madera, ¿no? Pero sí que es cierto que desde el 90 y tantos ya empezamos a trabajar en madera, y yo como profesor de la Escuela de Arquitectura doy la asignatura de madera hace ya casi 19 años, ¿no? Bueno, ¿cuál es un poco la historia de este edificio, ¿no? Pues la primera entrega del proyecto fue en el octubre del 2018, se estudia el presupuesto, resulta que es elevado, hay una fase de estudio posterior, hay diversos materiales, hay que tener cuidado con el fuego porque había una gran parte de elementos de metal, el material de la estructura, hormigón versus madera, la existencia o no de sótano. Se entrega al final el proyecto definitivo con ese ajuste del presupuesto en octubre del 2019. Se han ido apareciendo decisiones en obra que han provocado cambios también en la forma, en los elementos individuales de la estructura, y la obra que empezó este año y acabará el año que viene, ¿no? El proyecto original, como veis, teníamos un condicionante de que el terreno era malo. Esta es un poco la sección geotécnica. Había dos distintos niveles para apoyar, por lo tanto, los pilotes que se hiciesen tenían que tener dos cotas de apoyo, y el proyecto original contemplaba hacer un sótano, que es lo que veis aquí. Más o menos esto era una pantalla perimetral y la cimentación que podía haber con la planta baja con una rampa que accedía a ese sótano, ¿no? Un poco en el proyecto original ya se ve que la primera planta es una planta de hormigón, y a partir de aquí empezaban a aparecer todos los muros de CLT. Los balcones, como veis, las terrazas eran estructuras metálicas, y los rellanos eran una estructura metálica con un forjado colaborante, un forjado mixto, ¿no? Que es una chapa metálica con un recrecido, con una losa de hormigón. Bueno, cuando llegamos, como habéis visto, el edificio se va retranqueando, las plantas de arriba, la cubierta total y la tapa de lo que sería el ascensor. Y esto es un esquema de lo que no sería madera, ¿no? Era lo que era la parte de hormigón, el sótano, la planta baja, el núcleo de escalera y ascensor que llegaba hasta justo el corte que os ha mencionado Diego, con toda su escalera de hormigón, y luego la parte de arriba que era el núcleo de ascensor, era una pantalla hecha de estructura metálica riostrada. Bueno, los balcones eran algo como esto, una UPN que se anclaba en el forjado de CLT, unos montantes y unos tensores, porque todas las uniones en madera, la rigidez es muy pequeña, no pueden ser empotramientos, tienen que ser articulaciones, y necesitaba que esto se aguantase. Y algo que se ha mantenido, que es la escalera exterior, que es la que habéis visto también en la perspectiva que os enseñaba Diego, que es una escalera metálica que sube a las plantas de arriba. Bueno, el cálculo, ¿cómo lo hicimos? Esto son pantallazos del modelo que hicimos con el Autodesk Robot Structural, que es un programa por elementos finitos. El contralaminado no se puede hacer si no es por elementos finitos, pero que es un programa que no puede trabajar realmente con estructuras laminadas, o sea, como es el CLT, hay que meterle pues unos datos específicos para que funcionase. Bueno, a la vez habíamos hecho un modelo con otros programas, es el CIPE. En principio aquí se veía la parte de estructura de hormigón y la parte de estructura metálica, ¿no? Con tanto el CIPE CAD, como era este, como el CIPE 3D, que era estas dos partes de aquí, que se iban estudiando los modelos independientemente. Pero cosas importantes, el fuego. El fuego, con la altura que teníamos que llegar a unos 90 minutos. Hay un pilar que está en la esquina del edificio, es un pilar mixto, es decir, que se ve la estructura metálica exterior con un hormigón en el interior armado,
para permitir que ese pilar llegásemos a los 90 minutos sin necesidad de revestirlo de ningún producto intumescente. ¿Qué pasaba? Que había una serie de elementos metálicos que, una vez estudiado con bomberos, todos los balcones tenían que aguantar los 90 minutos. Esos 90 minutos, ¿por qué? Porque cuando venga el camión bombero y la escalera, el punto de acceso, si no hay otro, sería por los balcones, que tenían que aguantar también los 90 minutos. Había la intención de hacer que fuese vista la estructura metálica, por lo tanto tenía que ser una pintura intumescente, pero en 90 minutos no llegábamos. Y hubo algunos pilares que lo que hacíamos era una especie de pilares mixtos, también rellenos de hormigón, para que, como os pongo aquí, llegásemos a un R30 y llegar con el R60 con la pintura intumescente. ¿Y qué pasa la madera? La madera es madera contralaminada, tiene una velocidad de carbonización. ¿Qué pasa cuando tenemos un tablero? Que se me van quemando las tablas. Cuando ese elemento de madera contralaminada, aquella sección típica transversal en la que tenemos la compresión y las tracciones, fijaros que solo trabajan en una dirección las tablas que van en esa dirección. Por ejemplo, en este caso de aquí, cuando se me quema la parte de abajo, solo me trabajarían estos dos elementos. Las otras dos direcciones, que serían estas de aquí, tienen mucha menos importancia. De hecho, por eso es tan importante comprobar que a fuego esto nos va a funcionar. El problema es que cuando se nos quema, por ejemplo, una parte forjada y una parte de muro, puede provocarse estos vuelcos, hay una especie de descentramiento de las cargas que vienen por arriba y, sobre todo, en un elemento de muro de CLT, el problema va a ser siempre el pandeo. Fijaros que cuando calculamos una estructura de este tipo, lo que hacemos es algo de máximos, porque realmente esto es una prueba de un CLT quemado, que dices, no, aquí se ve todo negro, pero si hiciésemos un levantamiento topográfico de la espesor que ha carbonizado esa parte, ya veis que es muy distinto, desde 14 milímetros hasta 2 milímetros. Por lo tanto, siempre se comporta mejor de lo que en realidad estamos nosotros intuyendo o forzando para que esto sea así. Para que veáis un poco del estudio que se hacía, pues había desde paneles de muros, ¿no?, sometidos a fuego, que estaba protegida por ambos lados. Hay paneles que estaban protegidos por un lado, pero por el otro se permitía hacer visto. Y luego los forjados. Normalmente, donde más problema hay siempre es en los muros, por lo que os he dicho del problema del pandeo, pero en los forjados, además con el canto que teníamos, debido a las luces que había, pues podía funcionarnos incluso sin ningún revestimiento a fuego para aguantar esos 90 minutos. Bueno, aquí tenéis imágenes de lo que salía en el programa, que es lo que hemos de ir mirando, todos los esfuerzos, comprobar que cada uno de los paneles pues, pueda soportarlos en estados límites últimos, todas las uniones, las deformaciones tanto en sentido gravitatorio como en sentido horizontal debido al fuego, ya que fijaros que acaba siendo una especie de castillo de naipes en el que es muy importante, al ser una estructura de muros, que esté bien trabado, ¿no?, porque las uniones, repito, no son empotramientos. Bueno, se entrega el proyecto, se da uno cuenta de que, uy, es muy caro. Por un lado teníamos la parte metálica, porque todo lo que era pintura intumescente era carísimo, y por otro lado llegaba un momento aquello de miedo, ¿no?, oye, ¿qué pasa? ¿Cuánto costaría en hormigón? Hicimos un cálculo del edificio entero en hormigón, hice aquí una comparativa con bases de precios, así, está hecho con el generador de precios de CIPE, pero bueno, en el que se ve que obviamente la estructura de madera era más cara que la estructura de hormigón, pero claro, en la estructura de hormigón hay que añadirle más cosas. Yo, por ejemplo, le añadí aquí una obra de fábrica que estaría en sustitución de las paredes de carga que ya tengo en el CLT. Bueno, otra de las cosas que se planteó es la eliminación de los balcones de metálicos. Serían, en este caso, estaban planteados como todo hormigón o, si no, en el caso de la madera, pues todo madera. Y otra de las cuestiones que se estaba mirando era, ¿es necesario, no es necesario? ¿Nos ahorramos o no nos ahorramos
quitando el sótano, ¿no? Al quitar el sótano también bajábamos unos cuantos miles de euros porque realmente el sótano para albergar los coches, bueno, había pocos coches y era muy difícil el acceso. Por lo tanto, al final se decidió no realizar el sótano, que conllevaba que al tener un desnivel existente necesitábamos hacer un relleno importante. Bueno, aquí veis que el solar era así y tuvimos que reacondicionar lo que en principio era un nivel de cimentaciones a varios niveles. Aquí veis la modelización de cómo eran, en el que, como veis, había dos grandes niveles en el que los encepados estaban a alturas distintas, ¿no? Bueno, un poco lo que veis aquí, ¿no? La cimentación que sería del nivel inferior y la cimentación del nivel superior. Y se hicieron una serie de, bueno, de secciones para ver exactamente cómo llegábamos cada encepado, a qué altura y cuál sería la capa que tendríamos que rellenar, ¿no? Al final acabaron apareciendo unos muros de contención en la parte trasera para que esas tierras se fuesen, ¿no? Aquí veis en el proyecto definitivo cómo acabó quedando. La planta de abajo era, el techo de la planta baja era de hormigón, había unas jácenas de canto justo debajo de los paneles de madera que estarían arriba para rigidizarlo y permitir que toda la transmisión de esfuerzos llegase a algún elemento rígido. Los núcleos de ascensor y escalera suben hasta la tercera planta con hormigón, pero ya el resto empiezan a ser, todos los balcones son de madera, los forjados son de madera y lo que en un principio se hablaba en el primer proyecto original, que dependía de un poco del fabricante, si podíamos hacer paneles de una luz tan grande como esta o paneles biapoyados. En el proyecto original eran paneles biapoyados, aquí ya fuimos a luces más grandes porque creíamos que podíamos transportarlo e izarlo, ¿no? Bueno, un poco para que veáis las plantas de arriba, fijaros aquí el tamaño de los paneles que nosotros íbamos planteando. Ahora os lo diré por qué es importante. Este tamaño de los paneles, aunque la madera pesa poco, el CLT pesa unos 550 kilos metro cúbico. Claro, cuando empiezas a hablar de paneles de 13 metros por 2,5 metros de alto, pues acaban pesando. ¿Cómo se calculó? Ya dejamos el robot y utilizamos otro programa que es de Duluval, es el RFEM, un programa que ya tiene módulos específicos para madera, tanto en madera serrada laminada como madera contralaminada, ¿no? Como veis, los diagramas que pueden salir pues, son de este tipo, igual que salían en el robot, deformaciones, tensiones, para ver cómo se nos comporta tanto frente a deformaciones verticales como a deformaciones a viento. No os asustéis porque esto está pues, magnificado, si no, esto sería, bueno, terrible vivir aquí. Algo muy importante, pues eso es lo más, las luces, cargas, acústica, humedad. El CLT solamente puede utilizarse en lo que se llama clase de servicio 2. Es decir, el CLT no puede estar nunca al exterior. El agua no le puede estar dando siempre. Por lo tanto, en los balcones que aparecía, era lo que estaba al exterior, estará protegido por la parte superior y por el canto, y solamente tendría de cara al exterior la parte inferior. No se va a mojar directamente, pero la humedad será mayor. Es lo que llamamos clase de servicio 2. En todos los interiores, el CLT es clase de servicio 1. Y algo muy importante era el jugar con el tema acústico y ver que esto pudiese funcionar. Claro, aquí se le estuvo dando muchas vueltas. Había capas de hormigón que en un principio se iban sumando. Y una de las cosas que yo creo que hay que pensar cuando estamos hablando de una estructura de madera es pensar que estamos en un sistema de construcción seco. Por lo tanto, lo que al final se ha colocado es el sistema de solera seca de Fermacell, que con una grava de unos 1.500 kilos metro cúbico permitía llegar a los niveles acústicos que hacían falta sin necesidad de colocar elementos húmedos en esta obra, ¿no? Esto que es lo que desde Seluver iban planteando cuáles eran los acabados que yo iba pidiendo para ver cuáles serían las cargas, se convertían en
pues, las cargas que yo transmitía y que colocaba en mi edificio, ¿no? Es importante, hay muchos detalles que se han ido, bueno, que estaban y que se han ido haciendo a medida que han aparecido problemas en obra. Pero, por ejemplo, el hecho de que un elemento de madera no pueda unirse rígidamente a otro, hacía que, por ejemplo, todos los petos y barandillas de la parte superior tuviesen de alguna forma que estar empotrados y necesitábamos utilizar pues elementos como estos, los TTV, que tienen unos elementos que trabajan a tracción o incluso unas cintas por el exterior que van clavadas y con este elemento para de alguna forma simular que esto es un elemento rígido. ¿Por qué? Porque estas barandillas, que pueden llegar a tener hasta 1,5 metros de alto, tienen que tener aquí un empuje horizontal, al ser viviendas, de 80 kilos por metro cuadrado. Cuando empiezan a estar en la parte superior y que es zonas de más de pública concurrencia, esto puede llegar a subir hasta 150 y hasta incluso a 300 kilos por metro lineal de carga horizontal. Se estudiaba también muy bien cómo, a medida que íbamos subiendo, pues cómo podían, primero había unas jácenas de madera, la planta primera era de hormigón, pero las de arriba ya eran de madera, y luego estaban los CLT en el hueco del ascensor, que por problemas de que los dos ascensores eran distintos, convenía que no hubiese un elemento que separase las dos puertas. Aparecían unos dinteles, que algunos eran de CLT, otros eran, o sea, de más o menor canto, y se distinguía entre los que la madera se empotraba en el CLT o quedaba simplemente en el exterior, ¿no? Para eso es muy importante cuando se tiene el nivel de proceso del proyecto y sobre todo después cuando se tiene que hacer la obra, en elementos que son como estos prefabricados, el transporte y el montaje. Pensad que para el transporte necesitamos saber que los gálibos de túneles y puentes son 4,5 metros. Yo puedo llevar el material en horizontal o en vertical. Me va a depender de la longitud máxima que me permite el ministerio, que son 12 metros de tráiler para un camión de 16 metros, ¿no? Y además pensar aquí que estaba la plaza, tenemos los edificios existentes, esto es un poco la valla de obra, y el camión que tenía que llegar por aquí y marcha atrás tenía que venir por acá. Ya veréis que también, veréis fotos un poco después, que también tuvo que venir algún otro camión por arriba. Y una de las cosas que también se estaba barajando es que, bueno, si yo logro meter el camión aquí, ¿qué voy a utilizar? ¿Una grúa móvil o una grúa fija? Las grúas móviles es normalmente lo que se utiliza cuando hacemos este tipo de estructuras, pero la grúa fija es la que se estaba planteando para no solamente el proceso de construcción, sino también para todo de estructura, sino para todo el resto. ¿Qué pasa? Vemos que de las grúas móviles podemos tener desde 20 toneladas en punta hasta 1.000 toneladas. Obviamente una grúa de estas no hace falta, los paneles son más pequeños, pero si planteábamos una grúa de este tipo, una grúa pluma, ya veis que esto trabaja como un momento. Una carga en punta dependiendo de la longitud, la distancia hasta el fuste del centro, pues hace que a medida que nos alejemos la carga sea menor. ¿Qué provocaba esto? Primero, que tuvimos que modificar toda la cimentación de aquí para crear un encepado enorme y además descentrado para que esta grúa pudiese colocarse. Fijaros que esto sería la grúa, esto sería el camión, cómo podría llegar a meterse, porque aquí teníamos ya los balcones. Tiene que izarse desde ese punto para llegar a todo el resto de puntos. El encepado era algo más complicado y una vez ya superamos la fase de colocar la grúa, pues ya empezábamos a hablar del modelo de madera. Al final, la madera que se utiliza es de KLH y el montador, el constructor que lo hace aquí es Belima. Estos son los planos de montaje y esto es, si me funciona, bueno, no sé si me funciona. Bueno, esto es un modelo que es un catwalk que desde aquí no me ha querido funcionar. Puedes acceder y ver en 3 dimensiones todo. En este modelo está todos los paneles con sus dimensiones, ¿no?
todos los elementos metálicos, los elementos de hormigón, para ver y generar los planos de montaje, tanto en perspectiva como en planta. Lo que os decía antes de la importancia del tamaño, fijaros que yo tenía tamaños más grandes, paneles que eran casi el doble, pero que por el hecho de colocar la grúa en este punto y con el transporte que nos llegaba hasta ese lugar, la carga en punta quedaba limitada y había dos opciones. O cortábamos el panel en dos, con lo que, fijaros que ese panel tiene un diagrama de deformaciones bastante grande y el momento es un momento isostático, o me interesaba seguir considerando que la longitud era el doble y estaba como biapoyado. Fijaros que la deformación, aunque esté en este punto, la deformación podemos considerar que no es tan mala como esta, porque en este punto se tiene que hacer tangente a la horizontal. Y aquí además teníamos un diagrama de momentos con un momento negativo en el que el momento absoluto era de menor valor que el momento que era biapoyado. Por lo tanto, nos interesaba más tener paneles de mayor longitud, lo que hizo que los paneles, como veis aquí, fuesen más estrechos. Vemos unos paneles que pueden transportarse con la grúa, pueden izarse con la grúa porque están más cerca, pero los que estaban más lejanos tuvieron que dividirse en dos. Bueno, la obra, pues esto es una foto de la semana pasada, creo que era, que estaban haciendo la planta tercera, pero empecemos un poco con todo el proceso de la obra, ¿no? Las máquinas pilotadoras, hacer los pilotes, las armaduras de los encepados, las gravas, el pequeño encepado para la grúa, ¿no? En el que veis que además, por problemas de contener las tierras en el edificio de al lado, elevamos el encepado, lo veis aquí, ¿no? En lugar de estar excavado, lo que hicimos fue elevarlo. Esto es la armadura, aquí vemos el primer tramo de la grúa que está empotrado y aquí ya vemos el encepado, ¿no? Montado con la grúa colocada, y esto sería lo que sería la parte del foso del ascensor, ¿no? Bueno, procesos rápidos así de obra en la que sería pues pantallas de hormigón armado, el pilar mixto, ¿no? Pilares de hormigón que van a recoger estas jácenas de hormigón. Tenemos los forjados con su armado. Aquí tenemos una visión desde el exterior con en el que se ve la jácena de canto exterior. Bueno, aquí se confunde con los puntales, pero los pilares que en la parte inferior son de hormigón, la losa hormigonada y la escalera que sube por aquí y el núcleo de ascensor que llega hasta esa tercera planta, ¿no? Una imagen de, si ya sin puntales, de la planta baja, en el que se estaba aquí hormigonando las soleras, y las escaleras que son de hormigón, totalmente de hormigón, y no van a tener revestimiento. Bueno, la escalera, como veis aquí acabada, el núcleo de ascensor de hormigón hasta donde tiene que llegar, todos los tramos de escaleras, todo esto hecho antes de que viniese la estructura de madera, y la primera losa de balcón que es de hormigón. Bueno, vienen los camiones, vienen, que ya veis que el maniobrar esos camiones en esto que os había enseñado antes el plano es complicado, se tiene que encajar aquí pegado al edificio sin llegar al balcón, ya lo veis aquí el balcón, estos camiones con todos los tableros que estarán ahí dentro, es difícil. Normalmente cuando se hace una construcción de este tipo lo que hacemos es tenemos los paneles y vamos desmontando y montando a la vez. Aquí lo que se ha hecho ha sido desmontar los camiones y acopiar el material en los forjados, ¿no? Bueno, ya veis una vista desde arriba. Y luego, cuando veáis una construcción en CLT, hay varios elementos que tenéis que tener en cuenta. Primero, en este caso hay varias formas de hacer las lazadas para izarlo, ¿no? Los grilletes. En este caso se hacen unos agujeros que traspasan el CLT y se traspasan unos elementos, digamos, de lona, que son los que van a permitir, lo veis aquí, que se hice. Aparecen herramientas como esta. Dices, ¿y esto qué es? Una cosa rara. Eso es para colocar tanto un panel vertical como en horizontal,
que están cogidos, se enlazan con una unión en media madera, y esto lo que hace es acercarlos, ¿no? Haciendo un movimiento de palanca, lo que hace es acercar estos paneles para que encajen perfectamente. Siempre hay que pensar que esta estructura es una estructura muraria, son articulados, por lo tanto, hasta que no esté todo esto clavado con el forjado de arriba, necesitamos, ¿lo veis?, apuntalamientos provisionales, ¿no? ¿Qué cosas veréis? Pues láminas. Normalmente siempre colocamos unas láminas para apoyar esos paneles y el forjado encima de los paneles. Láminas que en este caso son de Aladín, ¿no? Pero que muchas veces lo que hemos de tener en cuenta que esas láminas también no solamente van a ser un elemento elastométrico para recoger, ¿no?, de alguna forma las posibles irregularidades que hay en el apoyo, ¿no?, de la madera sobre un muro, sobre el forjado, sino que también tienen funciones acústicas, ¿no?, y tienen diferente densidad dependiendo de la carga que va a ir sobre ellas. Ya veis como tornillos, que estos son los tornillos, unos tacos para anclarse en el hormigón, son de autoexcavado. Tornillos metálicos, o sea, para la estructura de madera, más cortos o más largos, dependiendo de dónde vayamos a unir, ¿no? Y uniones que son las típicas que se hacen. Esta está puesta a propósito porque no es de las mejores que se vieron en estos tableros. Creo que es una única, pero esto es lo que se llama una unión en finger joint. Esto es lo que hace es que los tableros puedan tener una longitud casi infinita, ¿no?, porque podemos empalmar tableros uno al lado de otro. Bueno, ya veis un poco cómo era la construcción que se iba haciendo. En un momento tuvo que ayudarse con la colocación de, un transporte con camiones y una grúa móvil, ¿no? Como veis aquí, trabajando la grúa fija y la grúa móvil para algunos elementos. Y una visión que me encanta desde la grúa, desde arriba, ¿no?, en el que se ve, pues, cómo iba construyéndose los paneles con estos elementos negros que es la lámina de Aladín, forjados ya colocados, y la calle está de aquí donde se tuvo que colocar, ¿no? En fin, la hora va subiendo, ya vais viendo que los rellanos van a ir cambiando a medida que vaya a altura. Estos rellanos también son de madera, antes eran lo que eran de forjado colaborante. El retacado que se hizo con un mortero de alta resistencia debajo de los muros de planta primera en su entrega con el forjado de hormigón. Hay que pensar que el hormigón, hablamos del hormigón en centímetros, en la madera estamos hablando en milímetros, y los asientos eran bastante defectuosos. Se colocaron esto levantado para luego retacar con este mortero, que además era sin retracción. Bueno, los paneles lo que nos permiten es tener encajes para, por ejemplo, las jacenas, poderlas encajar perfectamente, encajar lo que son los forjados, tener todos los agujeros ya preparados para todas las instalaciones para, en lo posible, no tener que hacer nada en obra, ¿no? Y aquí tenemos los balcones que, estos balcones, por ser de una longitud, digamos, de un vuelo excesivo para tener las vetas paralelas, necesitaban colocarse estos tornapuntas, ¿no?, para soportar lo que es el vuelo del balcón y la deformación fuese la correcta. Estos tornapuntas coinciden con la separación de las viviendas, que ayudaría también a estar más ocultos por la propia separación entre ellos, ¿no? Elementos que podéis encontrar, pues el TTV, que es un angular que se clava tanto en muro como en forjado, y que en este caso tiene unos agujeros para colocar unos tornillos que trabajan la tracción, y que para sustituir lo que podía ser un hold down. Este hold down es un elemento que lo que hace es unir esta pieza con la pieza inferior en base a un perno. Y esto es un poco los detalles de las placas metálicas de esos tornapuntas, que, como veis, esta estructura metálica está galvanizada. Bueno, fotos últimas que me pasó Xavier. Como veis, ya estamos en la planta cuarta. Esta es la planta aquella donde se cortaba, ¿no? Sujetados bien como estaban, porque si no, ya veis que esto no podría funcionar, pero fijaros el atornillado de un muro con el muro perpendicular con tornillos perpendiculares.
Y bueno, y yo acabo aquí esta rápida presentación dejando esta foto, ¿no? Desde, pues eso, desde la planta en donde estábamos, ¿no? Que daba al paisaje que se podría llegar a ver. Y ya he acabado. Muy bien, Jorge. Pues hemos logrado el sprint. Supongo que tienes que marcharte rápido, así que antes que nada, muchísimas gracias por haber compartido este rato con nosotros y por haber sido tan estricto con el tiempo y a la vez riguroso con el contenido. Bueno, ya hablaremos más en otra ocasión, ¿no? Sí, el sábado con los que estéis, pues nos veremos. Muchas gracias, Jorge. Muy bien, pues yo me despido de vosotros porque me voy corriendo. Gracias. Molt bé, doncs jo si de cas torno a activar la meva càmera, a veure, se'm veu? Sí, no? Sí, se't veu. Va. Doncs res, espero que hagi estat interessant tant pels que vindreu el dissabte com els que no. Insisteixo en que no, torno a repetir-ho perquè hi ha hagut bastanta gent que s'ha afegit al final, més quan ja havia dit el que diré ara, i és que malauradament no tothom que ha volgut inscriure's en aquesta visita hi ha hagut plaça perquè tenim una limitació per aforament pel tema Covid i també perquè les visites han de ser amb un màxim de persones per temes de seguretat. Llavors, totes les persones que no pugueu venir dissabte i tingueu interès, sobretot inscriu-vos i introduïu les vostres dades a l'enllaç que teniu a la nostra pàgina web perquè n'organitzarem més. En particular, tenim prevista una altra formació, visita semblant a aquesta que fem avui, que donarà el David Fernández, que està aquí amb nosaltres avui i que se centrarà sobre l'eficiència energètica de l'edifici i tot el seu sistema d'instal·lacions. I justament la xerrada, la presentació i la visita coincidiran amb el Dia Mundial de l'Eficiència Energètica, que és el 6 de març. Ja us donarem més informació, però totes les persones, insisteixo, que vulgueu anar-hi, doncs aquella serà una altra ocasió. Bé, llavors, jo el que diria ara és que les persones que no vingueu a la visita podeu anar sortint quan vulgueu. No sé si hi ha alguna pregunta. Jo he estat mirant el xat i no n'he vist. Potser abans de tancar podríem donar una volta en això. Ara n'hi ha una de l'Oriol Palou. Sí, per comprovar l'aïllament acústic de forjats, Fermacell, etc., s'han fet o es faran proves empíriques? Sí. Aquí el que es fa és, segons estableix la normativa acústica de l'Ajuntament de Barcelona, per una banda hi ha un equip d'enginyers acústics que ha fet la simulació prèvia per poder determinar com ha d'estar composat el mur, els murs i els forjats per poder arribar als aïllaments acústics necessaris, tant de soroll aeri com de soroll d'impacte. I després sí que es farà un assaig a cadascun dels habitatges per assegurar que compleixen amb els màxims que estableix la normativa. Sí, també sí que hem gravat la sessió i la penjarem, o sigui que a través de xarxes i a través de la pàgina web podreu accedir a tota aquesta xerrada que hem fet. I em sembla que no hi ha més preguntes. Per tant, moltíssimes gràcies a totes per l'interès. Espero que ens puguem conèixer en persona aquest dissabte amb uns i amb els altres en altres ocasions futures i estem aquí pel que faci falta. Si de cas, jo ara em centraré en donar algunes indicacions cara a les visites de dissabte. Haureu rebut un correu un dia d'aquests i avui en rebreu un altre amb la informació més precisa que us diré ara. A veure, ens trobarem... Hi ha dues visites, una és a les 11 i l'altra és a les 12. La visita, en ambdós casos, ens trobarem 10 minuts abans a la plaça de les Dones, que és aquesta plaça que ens trobarem allà i ens veurem. És molt important que tothom que vingui porti calçat de seguretat, perquè pot haver algun cargol o alguna història que sobresurti. Llavors, també qui tingui casc propi que el porti, també per raons de Covid, i si teniu armilla, doncs també, malgrat l'armilla no és molt rellevant.
i nosaltres tindrem cascs per la gent que no en tingui. Per tant, ens trobem 10 minuts abans i en aquests 10 minuts, a part de fer l'acollida, haureu de signar un document, que és el que us hem enviat per correu aquest matí, on una mica expliquen quins són els temes de seguretat a tenir en compte. Llegiu-vos-el, perquè està bé llegir-lo, i ho comentarem in situ abans d'entrar. Aquest document l'haureu de signar perquè una mica el que ve a dir és que l'empresa constructora que no està treballant aquest dia no es fa responsable dels danys que hi pugui haver i tots vosaltres, cadascun, us feu responsables de complir la normativa de seguretat que està establerta i que és la que